I es compleix un mes de la posada en marxa de la consulta de salut sexual de l'Hospital Mateu Orfila de Maó. En 30 dies ha atès 11 pacients, tant dones que pateixen alguna disfunció sexual causada per algun tractament oncològic o una intervenció ginecològica, com persones transsexuals fent d'enllaç amb la unitat de gènere de Sant Espases. El servei pioner a les Illes obre les portes al tractament de la salut sexual des d'un àmbit més extens i no només des de la perspectiva reproductiva com havia estat fins ara. Tanto una cosa como la otra son una necesidad que hemos detectado que había en la población y que realmente las personas, los médicos de cabecera, los sanitarios que están en atención primaria necesitaban.